Grups municipals, alguna paraula? Passem, doncs, a votar la proposta del senyor Solís. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Punt número 10 de l'ordre del dia, aprovació de la ratificació de l'acord de la Junta de Govern de data 5 de maig del 2009 per al que es va aprovar la sol·licitud d'un ajut al Departament de Medi Ambient i Habitatge per la campanya de sensibilització 2009 envers la ciutadania. La proposta és ratificar l'acord aprovat per la Junta de Govern en sessió de data 5 de maig, que transcriu literalment diu el següent. Aprovar la sol·licitud d'un ajut de 6.000 euros al Departament de Medi Ambient i Habitatge per dur a terme la campanya de sensibilització 2009 envers la protecció dels animals de companyia. Passem, si hi ha alguna paraula per aquest punt, si no passaríem a votar aquesta subvenció. Vots a favor? Segon punt, donar compte de les resolucions d'alcaldia aprovades des de l'última sessió ordinària del ple. Doncs ja passaríem al punt número 12, pregs i preguntes. Donarem la paraula al grup de 9M. Molt bé. Primer volia comentar abans que se'm n'oblidi, perquè igual si s'allarga, pot haver gent que marxi, com han comentat, altres persones que han vingut avui aquí han comentat a veure si es pot habilitar l'accés a l'ascensor per pujar les 6 plantes. Hi ha gent que a les escales se'ls fan feixures i com que l'accés a la planta baixa es pot fer des del lateral aquell, doncs tenim-ho present. De la mateixa manera que agraeixo que avui ens hem trobat l'aigua sobre la taula. És un bon detall. Bé, en principi volia fer una primera intervenció d'aquelles que és protocolària i de principis. I és que podria fer constar en acte, senyor secretari, una qüestió. Que vull fer constar el meu rebuig i la meva protesta per una afirmació que el senyor Guinó va fer l'altre dia a l'últim ple, recollida a l'acte, que està recollida a l'acte, a la pàgina 6, al sector de rèplica, i quan parlava del projecte de la Sud R1, allà on ha d'anar de vista, el turó de Roure, etc. I exactament les paraules que recull l'acte són que és el projecte que va promoure el promotor del senyor Romaguera que es vol edificar una part del turó de Roure. Aquestes paraules, aquest text que vostè recull aquí, jo l'he volgut confirmar visionant la gravació i crec que això és una insinuació ofensiva. Deixo la porta oberta que poder sigui una frase mal expressada, però d'entrada, com que això està escrit a l'acte que m'ha aprovat avui, em vull fer la meva queixa. Jo afirmo, totes coses, evidentment, que mai he tingut cap promotor de res, ni cap relació, cap promotor que vingués a fer un projecte urbanístic. I li demano al senyor alcalde la seva intervenció com a president del ple per demanar rectificacions, perquè tal vegada igual era una expressió mal dita, no? O bé, si no és així, fer comprovacions en cas que sigui una insinuació afirmativa. Vostè ja sap, senyor alcalde. Senyor Romaguera, jo penso que aquest punt que vostè va dir, quan hem fet l'aprovació de l'acte de les sessions anteriors, ho podria haver comentat, si és que tenim algun dubte amb això, i es podria haver recollit. Perdoni. Això pot estar ja fora de text. No, jo faig constar a l'acte el meu rebuig a aquesta frase, perquè a l'acte es va dir, això es va dir, per tant ho recull. Que jo estigui en contra del contingut no té res a veure quan aprovar l'acte. L'acte és el que diu el que es va dir aquí. Són dues coses diferents. He demanat que tingui en compte això, que no estigui acte avui, el meu rebuig a aquesta frase. I demano la seva intervenció, perquè aquestes coses no tornin a passar, no passin. I li recordo, és el que li vam dir ara, que altres vegades això d'insinuacions i denúncies sobre la meva persona ja s'ha fet diverses vegades i si més no tots recordarem la famosa factura de les rodes punxades que vaig fer pagar per l'Ajuntament i que encara és hora que vostès em donin disculpa després d'haver demanat.
Res més que això. Doncs passarem al segon punt que tenia pensat exposar. I empalmant en referència al tema del Turó de Can Roure, avui tornarem a tocar aquest tema. I penso que és un tema de prou trajectòria important pel futur del nostre poble, com perquè cada vegada que sigui necessari se'n parli. Tenint en compte que allà haurà de venir, si hi ha sort, l'institut d'un equipament tan important i transcendent pel nostre poble, 40 habitatges de protecció i tot el que significa dinamitzar econòmicament el nostre poble. Bé, en principi també el trec per una altra raó. Hi ha hagut una notificació, per tant vostès ja s'han posicionat i això és la novetat. Per començar el que podria fer és un aclariment, és a dir, fer un recordatori del que fins ara jo he anat plantejant en aquest ple, que sempre ha estat una qüestió de procediments. La meva crítica, i per això quan crec que els temes són importants, escric el que vull dir, perquè el que s'escriu queda. Sempre ha estat en com s'ha procedit en aquest projecte per part dels grups municipals, dels dos grups municipals que governen, que no s'han entès i que s'han fallat. Tant el senyor alcalde, tant el senyor Reiner com el senyor Reiner. I sempre, ho he dit, qüestions de procediment. Vostè, senyor alcalde, no podia portar a ple un projecte que va haver de retirar. Se'n fa moltes lectures de què vol dir tot això, és a dir, que no hi havia hagut un treball de comunicació de més. Per part dels altres dos socis de govern, el senyor Reiner i el senyor Miró, ja els he dit diverses vegades quina ha estat la meva argumentació, han tingut temps suficient per manifestar-se en contra. Vostès el van aprovar, ara fora, els dos, el van aprovar aquí, per tant també fa la lectura. Si aproven un projecte d'aquesta envergadura i donen el seu vistiplau, i quan ve aquí, que és en principi semblava que era un tràmit burocràtic, resulta que si ho posen, què passa aquí? És que llavors no van fer els deures i avui sí. Per tant, això és responsabilitat. Sempre he entrat en la meva crítica des d'aquest punt de vista. Avui per això farem un salt i en lloc de qüestions de procediment parlem de continguts. Entre altres coses perquè l'altre dia a l'últim ple aquí es va parlar, es deia que era surrealista el plantejament del senyor Romaguera i per la seva trajectòria anterior, o que al Turó de Can Roure mai s'havia previst fer construccions i es van treure els temes. Primer de tot, anem a parlar de la notificació. La notificació que vostès han presentat justament el dia 22 de juliol. El projecte aquí es havia presentat al maig, el dia 1 de maig, el van retirar, han passat 3 mesos i el dia 22 de juliol, faltaven 4 perquè quedés el silenci administratiu, va i fan una notificació als promotors. Fer la lectura personal que no tenien les coses massa clares, però deixem passar. En resum, i si m'equivoco em rectifiquen, la notificació que els envien als promotors i també, evidentment, al Departament d'Obres Públiques, venen a dir que pràcticament es recull tot. El que hi ha són algunes recomanacions que havia fet l'urbanisme que no es recullen, però atenció, una recomanació es pot agafar o no, i llavors entra, realment, avui ens hem assabentat, entra en quin és el seu posicionament. I això és el que avui explicarem. I ho farem gràficament. Farem gràficament perquè si no, l'altre dia aquí ens deien coses de que si el Turó, que si el Pla General del 83, del 2001. Anem a veure. El Pla General del 2001, el vigent, l'actual, el que ens hi estem ens regint, és aquest. I aquest, veuen vostès es coneixen, que s'ataca, això és tallerista, això és tallerista, tot això era una zona a desenvolupar, que inclou aquest projecte, en principi, que era zona urbana. Per tant, aquí es podia edificar el que volguessis, parcel·les, o hi podies posar jardins si tu volies. Estava obert a tot, és a dir, no hi havia espais protegits. Això d'entrada, perquè l'altre dia es deia que jo era un mentider i que això el Pla General del 2001 no ho deia. El Pla General és aquest. I aquí t'hi pots construir
casetes. I és més, en aquell moment, el 2000, quan es va aprovar, el 2000-2001, a la composició de l'Ajuntament hi havia un grup municipal, que era el CIP, que era equivalent a la Convergència, però com que teníem problemes que representava el senyor Miró i no podíem tenir la mateixa situació, estaven separats. En el moment que es va aprovar això, perquè hi havia interessos personals, es van ajuntar. I és aquell moment que jo a la família li deia, quan vostè tingui més majoria absoluta que mai. I van començar els grans disbatats. Bé, Pla General. Aquest Pla General del 2001 no canvia el del 1984, sembla que no m'equivoco, el que són les delimitacions del contacte entre Sònia Urbana i Turó de Carrera i el PEP. No cap, és el mateix. El 83